Amigues i amics, molt bon vespre. Gràcies per haver vingut. Sabíeu que avui dia hi ha comunitats humanes que dediquen durant el dia només 2 hores a proveir-se d'aliments i de la resta de coses essencials? Us agradaria una societat així? Us agradaria formar part d'aquesta comunitat? Ho dic perquè encara avui dia els anomenem tribus salvatges. I us vinc a parlar una mica d'això, de com podem ser una mica conscients de la vida que ens ha tocat viure aquí, en l'hemisferi nord, a la part occidental, en aquesta societat superdesenvolupada, que és Europa, Estats Units, allí on hi ha la pela. Crec que tots els que estem aquí som conscients de que vivim un sistema que podríem anomenar trepidant. Però aquest sistema no és una cosa que hagi esdevingut així per la cara. Tinc entès, és la meva opinió, i la d'alguns altres rockstars, que és una cosa volguda, una cosa que va néixer als anys 50, quan es van començar a formar les grans corporacions i aquests consells d'administració van decidir que s'havia d'augmentar la venda de productes, el consum per part dels mercats, de la resta de conciutadans, perquè això generava doncs, uns millors beneficis als comptes d'explotació d'aquestes empreses. Estic parlant dels anys 50, han passat una mica més de 60 anys, i ja veieu on estem avui dia gràcies a aquest tipus de polítiques. Clar, ells què van fer? Doncs van posar a treballar, no hi havia internet, les empreses de màrqueting, de comunicació, i ens van començar a vendre doncs, els electrodomèstics i tota una sèrie de necessitats que anessin omplint les nostres llars. Això va ser una època gloriosa. Segurament els que parlem amb els nostres pares o amb els nostres avis ens diran bé, que allò era el millor dels mons. I és veritat, estàvem convençuts, estàvem vivint aquesta il·lusió. El que passa és que uns quants il·luminats anaven analitzant tot aquest tema i s'adonaven doncs, que no anàvem pel bon camí. Bàsicament per 2 coses. Una, perquè m'imagino que ja ho sabeu, des de finals dels anys 70, principis dels 80, el planeta Terra doncs, ja ha superat la seva capacitat de regenerar les pròpies les matèries primeres. O sigui, estem consumint més recursos naturals que el que el propi sistema planetari, la pròpia biosfera, és capaç de regenerar i reposar-los. Clar, dit així, és una mica... A mi em va costar molt quan vaig llegir aquesta dada, ja fa temps d'adonar-me en el que volia dir. Però crec que en un país comercial com és Andorra es podria fer un símil, si em permeteu, que seria doncs, un supermercat, una superfície comercial, amb tots els habitants d'Andorra, anem amb el nostre carrer de la compra, anem omplint de productes de primera necessitat, el que comprem cada setmana, però ho fem de forma tan ràpida que els reposadors, els treballadors del propi supermercat, no tenen temps de reposar els productes que anem comprant. Podeu imaginar fàcilment doncs, quin serà aquest final. Ja us dic, això no ens ha de fer sentir culpables. Al contrari, no és una cosa que hagi esdevingut espontàniament, és algo volgut. I per això crec que aquest tipus d'informació hauria de circular una mica més del que circula, per fer-se conscients de que finalment el poder sempre serà nostre i que el podem recuperar sempre que vulguem. Però bé, deixant de banda la part aquesta més mercantilista, la part doncs, de les polítiques de negoci de les grans corporacions, crec que ens podríem centrar una mica, que és el que jo vull parlar, en nosaltres mateixos. Perquè si som els que contenim aquest poder i el podem recuperar, hem de començar a treballar dins de nosaltres. No? És prendre una mica de consciència de que aquest ritme de vida que ens imposa i que ens fa córrer darrere dels diners ens porta molts perjudicis a diversos nivells. Jo he patit una dolència, una malaltia, una cosa molt curiosa que es diu el burning out. I fixeu-se si és curiosa aquesta malaltia, que em vaig enterar que la tenia llegint un dominical, un suplement del diari, un diumenge al dematí.
Clar, jo sí que havia notat que fins i tot a la meva empresa, quan cobrava les factures, ja no estava ni content. I això ja em tenia que haver alertat una miqueta, penso jo, no? Però resulta doncs, que corrent a darrere d'aquest ideal de muntar una empresa, de treballar, d'arribar tot arreu, buscant la imatge del delfí que creia que els altres volien veure, no la que jo era realment, em va produir doncs, tota una sèrie de coses que jo em pensava que eren naturals perquè venen molt a poc, però que resulta que és una malaltia. Burning out vol dir estar cremat. I jo va arribar un dia, un gener del 2003, que estava cremat. Estava cremat perquè sí, havia muntat l'empresa, no anava pas malament, però el meu fill feia temps que no volia, no tenia temps pels certs estimats, no menjava bé, patia de tot, em costava dormir, tot eren hores, i al final per què? Per poder presentar un balanç d'explotació i dir, ai mira, hem guanyat tants diners. Sí que les coses que jo em dedicava, que era, com sempre, en relació amb la muntanya, amb el món rural, bé, crec que he col·laborat a fer coses que encara hi són i que són maques i que tenen un cert servei, però el preu a pagar era massa alt, era realment massa alt. Llavors vaig parar, vaig saber aturar, vaig passar-ho tot en el meu soci i em vaig dedicar a fer d'altres coses que crec que m'han reportat una miqueta més. Clar, això si ho extrapolem a la nostra societat, ho veiem, jo ho veig al voltant de tothom. Ho veig en persones que estimo, que persegueixen doncs, o un millor cotxe, o pagar una hipoteca, o tindre un èxit perquè clar, han anat a una escola de negocis o a una universitat, o estan en un comerç i volen prosperar, volen anar més enllà, perquè estem dins d'una societat competitiva. Per això deia que no ens hem de sentir culpables. Tot això ens ha estat donat, ho hem adquirit. Els meus pares em deien, de ben petit, els diners no creixen als arbres, t'has de guanyar la vida amb l'esforç de la suor del teu front, del meu front, no com alguns entenen, amb la suor del front del de davant. Tota una sèrie de qüestions que, clar, quan tens 4, 5, 6, 7, 8 anys, t'entren per dintre i tu el món el veus en funció de lo que has absorbit, de lo que t'han ensenyat. Per tant, no ens hem de sentir culpables d'intentar prosperar en aquest sentit. Però sí que podem analitzar una miqueta, per exemple, sempre, una vegada em vaig trobar un que em va dir, escolta, deixo aquesta feina, me'n vaig a l'altra perquè em paguen tants diners. Cada mes guanyaré tot això. Clar, jo el coneixia una mica i em vaig quedar mirant així, no vaig dir res. Una de les coses que intento fer és no dir a la gent que s'equivoca per dues raons, perquè primera, no sóc ningú per jutjar-los i segona, perquè els acostumes a caure una miqueta més bé. Aquesta persona, clar, jo vaig fer els meus càlculs i sabia on treballava i sabia on aniria a treballar. I és un càlcul que podeu fer vosaltres mateixos amb els vostres salaris. És que jo guanyo molt, al banc em paguen molt, d'acord, però de lo que et paguen, cada dia, cada hora, tu descomptes el que has de comprar de roba. Mitges, sabates, si ets dona, vestits, corbates, si ets home, que s'han d'anar canviant regularment. Clar, el teu estatus no et permet desplaçar-te amb un vehicle que no sigui de 30.000 en amunt. Has de menjar fora, però clar, no pots anar a fer un menú de 8, has de fer-lo de 15, perquè si no, què diran? Clar, els caps de setmana has d'anar a jugar al golf perquè aquell client teu, aquella... I tot això l'empresa no t'ho paga. Llavors el sou, vamos, vas calculant, va baixant. Fins i tot crec que has de descomptar les dues cerveses que t'obres cada nit quan arribes a casa a la nevera perquè tu vens estressat d'aquesta feina que et demana tanta competitivitat i tanta atenció. Llavors el teu sou va baixant. Què vull dir amb això? Que si ens aturem un moment i pensem si realment ens compensa tot aquest esforç, aquesta búsqueda de prestigi, aquesta búsqueda de diners, o no ens ho compensa, hi ha un dia que aquesta pregunta ens l'haurem de fer. Però no només això, que és d'una qüestió més moral i tothom és lliure de triar el camí que vulgui. A mi em va afectar la salut. No va ser greu, perquè si et saps aturar, tot això desapareix com una aspirina efervescent a un got d'aigua, sempre queda al pozo, però no es veu. I pots començar un altre camí. Però també hem de ser conscients de que formem part d'una comunitat. I tot aquest estrès, tota aquesta vida trepidant, tot aquest perseguir aquests objectius que sembla que si no els busques no siguis ningú,
que això és una cosa que també passa, us ho recordo, no? Quan algú es queda sense feina, sembla que sigui un paràsit, no? Sembla que sigui, i jo sóc dels que penso que encara que la gent no tingui feina, continuem sent persones, o no? Dic jo. Però des del moment que estàs a l'atur, sembla com si fes vergonya dir-ho. Però bé, tornem on anava, que és en la implicació que aquesta vida trepidant té en el nostre sistema sanitari públic, per exemple. A l'anar tan estressats, a l'anar per camins que ens porten malalties físiques, però també malalties mentals, és un cost que tenim que assumir entre tots. Això també, perquè quan parles d'aquests temes sembla doncs, que realment només afecti una persona i quan passa a la porta de casa. No, té moltes més implicacions. I això, doncs, no sé, jo conec molts casos de gent que ens hem fet la pregunta i hem dit, val la pena realment tot això, i que hem triat doncs, una mica buscar aquesta independència econòmica, aquesta independència intel·lectual, aquesta forma de viure més simple que tenim tots a l'abast. Reconec que quan vius en el medi rural, que és el meu cas, és molt més fàcil. És més difícil pretendre dur una vida simple al mig d'una gran ciutat, perquè les tentacions, fins i tot el grau de decibels del soroll, ho fa una mica més difícil. Reconec que sóc un privilegiat perquè em desperten el cant de les sorrenetes. Tinc un cable al costat de casa que cada matí a les 7 es posen allí, millor cap despertador que aquest cap. A més, són fixes i porten l'horari d'estiu perquè a l'hivern no hi són. Però quan et planteges això, clar, per on comences? Jo he deixat un text a l'organització, no sé si us el farà arribar o què, segurament no té res a veure amb el que us estic explicant ara, amb el qual sortirem guanyant perquè serà un complement, no? Però és una qüestió de pensar i de decidir, bàsicament, que si el que estem fent, si els diners que estem guanyant, si l'energia vital que estem destinant a aconseguir aquests objectius, digue-li mercantils, digue-li socials, digue-li de prestigi, si realment ens compensen el temps que no dediquem a les nostres famílies, el temps que no dediquem a la nostra salut, el temps que no dediquem a les nostres aficions. I per acabar, ja que parlem tant de treballar, d'estrès i de diners, fa temps em vaig adonar que hi havia en aquest món tres tipus de feina que tots fem. Una, m'agrada dir-li el karma yoga. És el que estic fent jo aquí ara, el que han fet els companys als quals agraeixo la invitació per poder tindre aquest xute de dopamina que estic tenint en aquests moments, que ningú de nosaltres cobra. És el karma yoga, és la feina que fas estant a casa, netejant els vidres, ajudant a una associació o simplement no fent res, que això també és molt important. Després hi ha la feina que ens serveix per pagar les factures, que crec que és la que la majoria del temps que he estat aquí parlant-vos m'hi he referit. És la feina doncs, de que si tens una llicenciatura fas, la que et dona un sou que et permet pagar el temps d'una altra persona perquè tu no tens temps per dedicar-te a fer el que aquesta persona haurà de fer en el teu nom. En fi, aquest cicle. No? És una feina com qualsevol altra. I finalment hi ha la feina de la nostra vida. Aquesta és la més difícil de trobar, però jo us donaré dues pistes. Una, és aquella que quan éreu joves els vostres pares us deien amb això no te la guanyaràs la vida. I dos, és la que esteu fent ara i en dieu la vostra afició, el vostre hobby. No? Jo crec que aquesta, que totes les persones sabem fer una cosa millor que cap altra en aquest planeta. Que es tracta de trobar aquesta coseta i encara que tota la resta del món us digui no tiris per aquí, tireu, proveu. Perquè la fareu amb passió, la fareu amb ganes. Heu nascut per fer això. I recordeu que de les coses més importants que hi ha a la vida, potser les que més ho són aquelles que no es poden comprar amb diners. Moltes gràcies.